Saps quin ha sigut l'autor més censurat de Catalunya? Sinó que considero que sóc un combatent per aquesta causa, perquè és la meva causa, la causa dels països catalans, concretament la causa de la independència dels països catalans. Sí, és Manuel de Pedrolo, i el sistema avui encara el vol silenciat. Perquè penso que nosaltres no hem de morir com se'ns està condemnant a morir, molt aviat, si no hi posem remei. Penso que hem de lluitar. Pedrolo neix el 1918 a l'Aranyó, la Segarra, fill de la baixa noblesa rural, però acabarà sent una de les ments més radicals i brillants del país. El 1936 esclata la Guerra Civil, s'afegeix a la CNT i acaba lluitant d'artiller a l'exèrcit republicà. Aquí no parlem d'un escriptor de cafè, parlem d'un home que ha vist i viscut la repressió en primera persona. Després de la guerra, silenci, censura i opressió, però ell decideix fer una cosa clau, escriure en català, quan fer-ho volia dir perdre lectors, diners i futur. Durant el franquisme es converteix en l'autor més censurat del país. Va estar vigilat i era bloquejat sistemàticament. Obres prohibides durant anys, algunes més durant dècades. Més de 2 anys a fer el guió i a discutir-lo amb la censura. El guió va anar 20 vegades a censura, cada vegada retallant-lo. Per què? Perquè deia el que no es podia dir, que Catalunya és una nació oprimida. Als anys 60 i 70 escriu i tradueix sense parar novel·la, teatre, assaig, més de 100 obres. I sí, també el famós mecanoscrit del Segon Origen. I tot això, clar, ho va fer patint les represàlies pertinents. Als anys 70 va ser jutjat per un cas d'immoralitat literària. El Pedrolo important és el polític, el desacomplexat, el mediàtic, un independentista ferm, polemista vibrant i amb conviccions insubornables, el Pedrolo radical, el que escriu articles dient que el bilingüisme és una imposició, el que defensa la independència obertament quan pocs ho feien, el que critica i rebutja el pactisme i l'autonomisme. Es relaciona amb figures com Joan Fuster i dona suport a independentistes com Manuel Viusà, però no s'integra en cap sistema, ni partits, ni institucions, ni cercles culturals. És més, sovint els qüestiona i els critica, per això la seva figura incomoda. El 1979 li donen i li atorguen el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, però tot i així el continuen ignorant ideològicament. Mor el 1990 a Barcelona i deixa una cosa clara, un missatge. Sense independència, aquesta cultura desapareix. Pedrolo no escrivia per agradar, escrivia per sacsejar, i encara avui hi ha molts que els incomoda. Ell ho tenia clar, i així ho deia, la independència no és opcional, és necessària. Ara per ara, el projecte d'estats catalans és utòpic, però val la pena de lluitar. És a dir, l'únic que val la pena de lluitar és per l'utopia. Allò que avui dia és utopia potser no serà el dia de demà. De totes maneres, no tenim res més. Som catalans, som ciutadans dels països catalans. Si deixem perdre'ns això, ho perdem tot, almenys com a col·lectivitat. Som un poble colonitzat. No podem desfer-nos d'aquesta colonització sense aconseguir la independència. Si vols que t'expliqui el Pedrolo més radical, comenta Prosa de Combat i comparteix, que el seu llegat perduri en la memòria.